140 persones procedents de les obres educatives de Catalunya, Grècia, França i Hongria es reuneixen a l'Hermitage entre els dies 30 de gener i 3 de febrer amb un doble objectiu. Promoure la reflexió comuna dels responsables de les obres de la província i afavorir la creació de lligams entre les diferents realitats educatives per promoure accions comunes a la xarxa marista i avançar junts en la reflexió en els següents àmbits: la missió marista, la comunió germans laics i la innovació. Entre les activitats de la ROE 2017, els educadors han pogut viure un apropament al projecte Nous models d'animació, governança i gestió. Han tingut un espai dedicat a la innovació educativa. Han pogut prendre part en diversos tallers i intercanvis d'experiències. Han fet una sortida a la Balà, que aquest any del bicentenari té un sentit especial, ja que la Casa de la Balà arrela amb els orígens maristes i representa el símbol de la fraternitat. També han pogut veure l'espectacle El cinquè evangeli, a càrrec de Francesco Agnello i Jean-Baptiste Germain, sobre el germà marista Henri Vergès, assassinat a Algèria l'any 1994. Els educadors s'emporten de la ROE 2017 una nova experiència per continuar avançant en xarxa al voltant de la missió en aquest bicentenari de l'Institut Marista. L'objectiu principal d'aquestes trobades és dos. Un, fer xarxa, per tant, veure que sortir del local i veure l'experiència amb la qual tots en formem part. La nostra província és una província internacional, amb moltes presències i moltes obres, i és bo veure la globalitat. I la segona, veure que tots i cadascun de nosaltres som responsables de la mateixa missió. I fer-ho en aquesta casa, fer-ho amb els orígens, em trobo que és un plaer per tots i cadascun d'aquests que poden viure l'experiència tots conjuntament. Doncs per mi tornar al ROE cada any és un plaer, està molt bé perquè cada any sempre hi ha alguna cosa nova, retrobes cares conegudes i sempre és moment per posar una mica de distància a vegades del que vivim quotidianament i aquí tenim l'oportunitat de veure que no estem sols i que compartim amb d'altra gent el mateix camí. Venir amb aquest encontre de la ROE per mi ha estat molt gratificant perquè te n'adones que pots compartir les experiències del dia a dia i que les inquietuds que tenim aquí a Catalunya veus que són les mateixes que tenen altres països en una altra situació totalment diferent a la nostra. I al fi i al cap, el compartir amb els alumnes les seves inquietuds i necessitats aporta una gran riquesa a tots nivells. Per a mi venir aquest any a la ROE, amb el bicentenari marista, ha estat tot un regal i una oportunitat per créixer i veure que en aquesta tasca d'educar infants tan apassionant no estem sols, sinó que fem tots una bona xarxa i una bona pinya. Per mi ha suposat primer una gran qualitat de formació, un potencial molt gran que enriqueix la meva experiència de l'escola i també és una visió nova, molt més global, molt més oberta, molts més recursos per poder fer la nostra tasca educativa amb més força. Per mi venir aquest primer any a la ROE ha estat una experiència molt enriquidora perquè el fet de trobar-nos persones diferents, que parlem idiomes diferents però compartint el mateix somni ha estat una experiència molt emocionant i una mica m'emporto l'essència de Marcel·lí adaptada a la nostra realitat. Per mi venir a la ROE ha estat una experiència molt important perquè és la primera vegada que venia a l'Hermitage i volia conèixer directament l'essència del món marista, tot el que és la Balà, la taula. I després també he vist que, tot i que dins de la petitesa de cadascú, formem part d'un món global, i penso que Maristes ha vist aquesta perspectiva i també aposta per uns maristes global. No és la primera vegada que vinc a la ROE, però si hagués de dir alguna coseta d'aquesta concretament, diria que ha estat una presa de consciència amb l'esforç, altra vegada. Amb ocasió del bicentenari m'ha agradat molt aquest tornar de font i agafar forces d'on va néixer la missió concretament. Després, al marge d'això, sempre m'agrada molt també l'intercanvi, la comunicació
i el testimoni d'altres persones que estan treballant en altres llocs, i vinc amb alegria per tornar-me a trobar amb ells, poder compartir detalls de la missió, aspectes de l'escola, però també sobretot la vida, no?